Joan del Riu, l'és arribat amb un pot de confitura. Joan del Riu, l'és arribat amb un pot de coronat. N'ha portat un violon per fer ballar les minyones. N'ha portat un violon per fer ballar tot el món. Joan del Riu, l'és arribat amb una càrrega de molines. Joan del Riu, l'és arribat amb una càrrega d'escarbats. Hola, estem aquí a Notícies Foc i ara us parlarem sobre que estem a punt d'arribar a 7.000 milions de persones. Els gràfics indiquen que començant pel 2000 han pujat molt més de persones gràcies a la població immigrant i a que cada vegada durem més anys. Per això ara us passarem amb el president de la ONU i amb el Hola, Patxi, estem al costat del president de la ONU. President, com s'estén l'any 2045 hi haurà 9 milions de persones? Els gràfics indiquen que cada any creix 500.000 persones a tot el món. Gràcies, Patxi, per la teva informació. Get off my horse and I can't let you go. You are the one you are the one who makes me feel so real. Yeah. What am I supposed to do? Oh, what am I supposed to do when I'm so hooked up on you? Then I realize that you are somebody